Els dimecres a primera hora fem espais d'experiències. Us explicarem quins són. Aquest és el Palau de la Música. Aquest és l'espai de Silicon Valley. Aquesta és la cova. Aquest és l'espai de tèxtil. Aquest espai es diu casino. Aquest espai es diu Fama i aquest és el meu espai fabulós. Aquest és l'espai del museu. Aquest espai és el Gaudí. Aquest espai és el monumental.